El pare i el nen es van abraçar de seguida sols en veure's. El nen li va explicar que havia fet servir el paper per fer un regal de Nadal per ells i que no volia acabar-lo. Aleshores el pare li va explicar que ell no tenia cap culpa, que el Nadal eren moltes més coses importants. Era una època de pau i amor, de somnis i desitjos. I els dos van aconseguir el seu desig. Van desitjar passar un Nadal com cal, que cada dia sigués especial i que una abraçada durés tot l'any.